Bueno, començo. Drats i vaixells, toma 1.500, porque esto es horroroso. Bona tarda, em presento, sóc la Marta, l'educadora dels drats i vaixells i també la seva especialista de música. Mireu, fem música els dimarts, amb els vaixells la fem abans, perdoneu, després de fer la psico, i amb els drags la fem abans de fer la psico. Com drags i vaixells, perquè sàpiguen que en aquella estoneta anem a fer música, ens saludem amb una cançó molt determinada. I ens diem, hola drags, digueu-me com esteu, molt bé! I els vaixells em diuen, hola vaixells, digueu-me com esteu, molt bé! I acabem també la sessió amb una cançó que parla d'una papallona, que ens agrada molt a tots i suposo que ja l'heu sentit cantar per casa. Mireu, amb els drags i els vaixells el que fem és que treballem totes les qualitats del so. Hem començat, com ja sabeu, amb la titella del so i el silenci i a partir d'aquí ho anirem complicant tot més. Després treballarem el llarg, el curt, el fort, el fluix, i així, i tot això ho fem sempre, a part de fer una petita explicació, puguem demostrar tot allò que els hi estic explicant. Portant coses, veient si sonen, no sonen, si sona fort, si sona fluix, i tot això ho anem experimentant amb moltes coses que jo els hi porto i els hi presento. Després també fem cançons, danses, que en aquest cas poden ser cançons amb moviment i lletra o simplement amb moviment. Com per exemple en aquest cas la castanyera, ja tenim una coreografia i una lletra, o danses que només tenen un moviment. L'objectiu d'això és que a base d'una repetició i d'una rutina arribi un moment que jo ja no els hi hagi de fer cap indicació de quin gest han de fer. És a dir, ei, vigileu, que ara hem de posar les mans a la cintura, ho hem de picar a les cuixes, ho hem de picar de mans. Arriba un moment que ells són capaços d'assimilar la música i el moviment. També fem jocs de falda, és a dir, establim un contacte molt directe entre l'infant i l'educadora. En aquell moment ens el posem a la falda, l'acaronem, el pentinem, li fem pessigolletes, estem per ell, com ja sabeu que vàrem fer amb la cançó de la nena i la nina. També treballem les famílies d'instruments. Aquí faig un petit apunt, que és dir-vos que a partir de la setmana vinent trobareu apuntat a l'agenda electrònica que heu de portar un instrument a casa. Mireu, no el porteu tots alhora. Ho anireu portant de dos en dos i ho fem per ordre de llista, més que res per no deixar-nos a ningú. He de dir que jo ja sé que els que són l'últim de la llista trigarà una miqueta a portar, però aquí el porta tothom l'instrument. L'instrument és que vosaltres els ajudeu a buscar per casa quins instruments teniu i que ells triïn el que volen portar a l'escola. També us demanem que no sigui un instrument plastificat. D'acord? I quan em porten l'instrument a la classe, davant de tothom, perquè també els agrada molt sortir i dir aquest instrument és meu i no és de ningú més perquè l'he portat jo de casa, mirem aquest instrument si és de corda, si és de vent, si és de percussió, què hem de fer perquè soni, si hem de bufar, si hem de tocar cordes, si hem de percutir i tot això. També fem massatge, ens agrada fer massatge. I mireu, l'objectiu del massatge moltes vegades és que quan acaba aquella sessió de massatge s'hagin relaxat tant que s'hagin acabat dormint. Ho aconseguim, que sapigueu que moltes vegades ens ha passat. Mireu, posem matalassos, baixem el volum de la llum, posem música instrumental, música ambiental i els hi fem massatge. Peus, cames, panxa, braços, la cara, el cap... I arriba un moment que si ells són capaços de relaxar-se i d'haver fet una molt bona combinació entre el que és la carícia, la música i la llum, s'adormen, de veritat. I què més dir-vos? També que els actes musicals de l'escola començarem per el de la castanyera, després, el mes que ve, en tindrem dos, que ara us explicaré l'altre, quins són, que un és Santa Cecília, que és la patrona dels músics. Aquell dia tindreu un correu amb un link on es podreu descarregar tota la cançoneria del Saltiró, que en teniu moltes de cançons per poder cantar.
Un altre aconteixement musical de l'escola és que el proper dia 26 de novembre anirem d'excursió amb l'Autocarlila, anirem a un teatre que es diu Palau de la Música, que anirem a escoltar un concert i anirem a veure uns músics també com ho toquen. Mireu, aquesta sortida ja l'hem començat a treballar, ells ja han començat a sentir a parlar d'això del Palau de la Música, que és un teatre molt gran, que anirem amb l'Autocarlila i que anirem a escoltar un concert i a veure uns músics. Això serà el proper 26 de novembre. No us preocupeu que per això, poquets dies abans, també rebreu unes poquetes instruccions de com farem la sortida aquell dia. I què més? Crec que de moment no us haig de dir res més. Sí, moltes gràcies per la vostra atenció, salut i bona música. Nosaltres us volem explicar que hem canviat la lletra, perquè ja veureu que els nens la canten diferent a el que tots coneixem. Mireu, hem pensat que la cançó de la Lluna a la Pruna està parlant d'una nena maltractada i nosaltres això no ho volem pas. I després la cançó del Gall i la Gallina doncs també té una lletra una mica machista, si us ho poseu a pensar. Així que, perquè sapigueu, les cançons diu així: la lluna, la pruna vestida com vol, son pare l'estima, la mare la vol. La lluna, la pruna i el sol matiner, son pare l'estima i la mare també. Anem pel Gall i la Gallina? El gall i la gallina s'estaven al balcó. La gallina ho volia i el gall fa un petó i li diu: juguem, juguem, ja què vols que juguem? Juguem el que tu vulguis, que jo ja estic content.